El fet de que Cardedeu hagi estat un punt estratègic en les vies de comunicació entre Barcelona i França ha estat marcat al seu pas històric. Això ha implicat que el nostre poble tingui molta història. I és que la primera referència documental és la farmàcia Osset, fundada abans del 1660 a càrrec de Jeroni Osset. El Museu Arxiu Tomàs Balvei és un museu amb més de 100 anys d'història i una sòlida trajectòria. L'element més significatiu del museu és l'antiga farmàcia rural de la Nissaga Balvei, que juntament amb la farmàcia Esteve de Llívia és un dels conjunts farmacèutics més antics d'Europa. Està format per mobiliari original de 1780, en el que es conserven més de 200 pots de farmàcia del 1820. Quines novetats ens porta el museu respecte a l'exposició de farmàcia? Un apartat que abans no hi era, que és l'explicació de la Nissaga Balvei. Per tant, ara el que fem és explicar no només el mobiliari de la botiga i la importància d'aquest mobiliari com a mobiliari de farmàcia rural, sinó que també el que fem és explicar la importància que durant més de 400 anys Cardedeu hagi tingut una nissaga de farmacèutics com és la Nissaga Balvei. Novetat, pensem que també és important que la gent quan ve al museu, a part de llegir les informacions que intentem donar habitualment a les exposicions, que en aquest cas hem pogut fer una locució. I aquesta locució vol dir que ara tu pots venir, pots conèixer una mica més a fons el que és la història de la farmàcia i la història o la importància del que és el farmacèutic en una població a partir d'aquesta locució. Locució que trobarem en català, castellà, anglès i francès en aquest moment, però que s'està treballant per poder ampliar en els idiomes. I jo no voldria acabar aquesta intervenció que m'oferiu sense dir que avui inaugurem la feina feta per molta gent des de fa molts anys, que ha arribat, diguéssim, de mica en mica a aconseguir, o hem arribat a aconseguir entre tots, tenir el que tenim avui. Un nou element molt important per la integració de la gent discapacitada és la mirada tàctil, una secció on podem trobar totes les explicacions de l'exposició en braille. Així es poden trencar les barreres de la comunicació al museu. La reinauguració de l'exposició de farmàcia ha començat amb unes paraules de part de l'equip de l'Ajuntament de Cardedeu, presidit per Calamanda Vila, acompanyada per Ingrid Ruiz, de Comerç i Turisme, Carles Rossinyol, de part de la Diputació de Barcelona, Eduard Romero, representant l'administració 11, per al fet de que aquest museu estreni la mirada tàctil. Manel Subirà, com a representació de les farmàcies. Tinc per norma de vida